Hola, què tal? Benvinguts a aquest nou programa, una nova edició del Parlem Amb. Avui conversarem amb l'alcalde de Barberà del Vallès, qui també és vicepresident del Consell Comarcal del Vallès Occidental, Xavier Garcés. Alcalde, benvingut i gràcies per acompanyar-nos avui. Moltes gràcies per tornar a convidar-me i als vostres estudis. Un plaer poder tornar a conversar amb vostè. Avui començarem doncs aquesta xerrada, aquesta entrevista, amb un tema de recent actualitat que afecta tant a Barberà com a Sabadell, aquest accident que va haver-hi doncs el passat mes de maig de l'avioneta que es va estavellar a les vies de tren en aquest límit, no?, entre els dos municipis. I doncs això torna a posar el focus en la controvèrsia, una mica que genera l'activitat de l'aeroport de Sabadell, que, tot i doncs tenir bones xifres, cada vegada destina més, no?, el focus de la seva activitat a un ús més privat, podríem dir. Doncs vostè mateix va ser partícip d'aquesta manifestació, aquesta concentració que es va convocar aquí al nostre municipi per protestar doncs sobre l'ús que se li dona actualment a aquest aeroport, una instal·lació que és important, però podríem dir que molts sectors no acaben d'estar contents, no?, amb l'ús que se li dona definitivament. Quin és el paper que juga ara mateix l'aeroport de Sabadell? Sí, fonamentalment des de Barberà del Vallès, en aquest cas parlaves, feies esment de l'accident que es va produir, està contents de que no va haver-ne afectacions personals, tant la persona que pilotava l'avioneta doncs va sortir il·lesa en aquest sentit, però clar, nosaltres des de Barberà del Vallès continuem estant molt preocupats perquè, de fet, els restes de l'accident, el que és de l'avioneta, estaven en terme municipal de Barberà del Vallès, a una zona molt freqüentada, com és un parc, i en aquest sentit doncs estem preocupats. El dia a dia, les afectacions cap al nostre municipi per molèsties de soroll són cada vegada més grans i això és un tema que lògicament tenim que prendre solució. Ens consta que n'hi ha projectes de desenvolupar activitat dintre d'aquest aeroport i ens agradaria no deixar ser una infraestructura ja d'un àmbit més ampli, no només del municipi de Sabadell. Jo crec que hauríem de conèixer quins són aquests projectes per poder veure quins són els més adequats i més necessaris. I no estem en contra de l'activitat aeronàutica. Jo crec que és important per al nostre territori, per al nostre país, que aquesta activitat es desenvolupi, però en concret, en un nucli tan poblat i en el que n'hi ha habitatges tan propers, hauríem de veure la racionalització dels serveis que realment hi ha en aquest espai. Clar, perquè sí que és cert, no?, que és un pols econòmic important, genera, segons un darrer estudi del Departament de Territori i Sostenibilitat, doncs més de 4 milions de treball. Per tant, interessa tenir aquest equipament en el nostre territori, però potser, clar, la zona, la instal·lació, costa, no?, potser fer-ho conviure amb una vida pacífica i tranquil·la dels I ciutadans. sobretot també quan diem pol, quan diem aquesta paraula de pol, vol dir que té una afectació positiva en un territori extens, és a dir, que fem aquesta ampliació dels espais. Des dels municipis propers no veiem aquests beneficis que pot tenir aquest pol. Llavors jo crec que és el primer pas, és a dir, hem d'aconseguir que la infraestructura, la part que creiem que es pugui mantenir, que sigui positiva per tots els municipis de l'entorn i la ciutadania ho percebi clarament com que pot tenir aquesta aportació de llocs de treball, de moviment econòmic, però que no només siguin molèsties, que és el que actualment trobem. I a més, al final, aquesta afectació d'aquests llocs de treball no tenen per què perdre's. Només és un trasllat d'algunes de les activitats que demanem que es poden estar ubicades en altres espais en què no provoquin tantes molèsties. Al final això depèn únicament i exclusivament d'Aena amb el permís de les institucions que puguin doncs sentar-se a reunir doncs amb aquesta empresa, poder parlar. No sé si hi ha hagut algun contacte amb Aena. Aquesta és la reclamació fonamental que fem, és a dir, que volem que tinguin en compte a l'Ajuntament de Barberà del Vallès, perquè al fin i al cap n'hi ha 33.300 persones, ciutadans i ciutadanes del nostre municipi, que estan afectats per aquesta situació. Seguint aquest fil de mobilitat, Vallès Occidental també té altres doncs punts calents ara mateix, no? Un d'ells també és com afronta el repte de la mobilitat interna, que ara mateix sobretot passa per un ús del transport privat en la seva majoria. Del total de desplaçaments que es fan en el Vallès Occidental, 85% és mobilitat interna, per tant, desplaçaments entre municipis de la comarca, però només un 18% doncs duen a terme amb transport públic. Això genera doncs molta més contaminació i també una major despesa de cara als ciutadans. Per tant, un dels reptes és poder impulsar aquest transport públic. De fet, la plataforma Fem Vallès ha doncs posat en marxa una campanya per posar en valor o intentar impulsar el que seria una àrea de transport metropolità de la comarca, entenent els reptes i les dificultats, sobretot, que generen les fronteres, els límits amb Barcelona i que fan, doncs podríem dir, poc competitiu el transport de la comarca. Què n'opina vostè d'aquesta proposta? Sí, la veritat és que en l'entitat aquest Fem Vallès fan propostes molt, molt positives, molt sostenibles,
imprescindibles i estem d'acord en la majoria d'aquestes propostes. I el que tenim que treballar fonamentalment és la millora de les infraestructures de transport públic de la nostra comarca. Això és bàsic. Des de Barberà del Vallès estan reclamant des de fa molt de temps de que les línies de Rodalies R4 i R8, d'una vegada per totes, n'hi hagi un bypass d'unió d'aquestes dues línies que permetrien aquesta mobilitat entre el Vallès, dintre del Vallès Oriental i també molt amb el Vallès Oriental, que tenim molta relació, sense necessitat d'anar a la gran urbe de la ciutat de Barcelona. Per tant, en primer lloc, hem de lluitar perquè realment hi hagi aquestes infraestructures i després, si aquesta gestió ve amb una filosofia de gestió comuna en totes les àrees, amb una àrea de transport comarcal, jo sí que estaríem molt a favor. Ho diem habitualment, doncs, treballem en una ciutat, estudiem amb la del costat i fem activitats lúdiques o de lleure amb una del costat. Tot és el Vallès. I després residim en la ciutat que vulguem. O sigui que realment estem permanentment movent-nos pel Vallès. I jo crec que això és una tasca que entre tots hem d'aconseguir. Clar, perquè al final encara hi ha aquesta dependència, depèn de quin tipus d'activitats econòmiques, com puguessin anar a treballar o poder doncs, generar activitat econòmica també del territori, que depenen del pas, no? O de l'impàs, podríem dir millor, a través de Barcelona, perquè no hi ha aquestes connexions fluides de moment al nostre territori. Efectivament, i a més, com parlàvem del cas de l'aeroport, on hi haurà altres infraestructures que jo estem molt d'acord que es produeixin, com ampliació de campus universitaris a la nostra comarca, això provocarà també que moltes més persones de la nostra comarca tindran aquestes mobilitats interiors. Per tant, parlaves d'una xifra, no trigarem a arribar al 1 milió d'habitants en la nostra comarca, jo crec que és suficientment important. Altres àrees de transport dintre de Catalunya no tenen tants habitants com nosaltres i s'han pogut organitzar. Estem parlant, per exemple, de la zona de Tarragona, Reus, i jo crec que, lògicament, això s'està demostrant d'aquesta necessitat urgent d'establir-ho. També un altre dels conflictes que existeix és que al formar part d'aquesta àrea metropolitana de Barcelona, una miqueta els impostos, els diners públics, no, que generen els ciutadans es destinen en gran part, no, a millorar la mobilitat, però això acaba recaient sempre més en el que és la capital, Barcelona, com sol passar, i potser no beneficia tant el que és l'estructura, les infraestructures del nostre territori. Un dels punts també calents és aquest tribut metropolità, que també genera controvèrsia perquè no s'acaba de saber ben bé, no, a què es destinen aquests diners que paguen doncs, pels béns immobles els ciutadans i ciutadanes també del Vallès Occidental i del Vallès doncs, Oriental, que forma part d'aquesta àrea metropolitana. Què n'opina vostè d'aquest tribut? Sí, jo crec que primer, saps, tenim que ser molt didàctics i explicar realment en què consisteix, no, aquesta aportació econòmica que tota la ciutadania tenim que fer. Fonamentalment és que no només està pensat per al món de transport, sinó que el tribut metropolitana realment el que es garanteix és la sostenibilitat d'una administració local, en aquest cas l'àrea metropolitana, que pot aportar moltíssim al nostre territori. Estem parlant, per exemple, de totes les polítiques de lluita contra el canvi climàtic, tota la lluita que s'està fent per al canvi del model de mobilitat. En aquest sentit, si ho intentem fer de forma individual, no serem capaços. Estem parlant de totes les zones restringides del trànsit per poder evitar la contaminació de sorolls o contaminació que està produint actualment per consum de combustible fòssil. No? Doncs, tots aquests estudis, totes aquestes recomanacions, totes aquestes implementacions de noves formes de treballar són necessàries de fer-les de forma conjunta. Quan parlaves també d'aquesta situació també lligat al tema del Fem Vallès, doncs, actualment hi ha un moviment polític important, el que és l'ARC metropolità, on s'estan intentant organitzar totes les ciutats del voltant per reclamar aquesta nova regió metropolitana de Barcelona, que jo crec que tenim que donar solució conjunta, serem molta població i que permanentment estarem en contacte i en comunicació, que no haurà de ser amb mobilitat, sinó que moltes vegades serà ja amb veu i dades, que és el nou futur. Aquesta és una metropolità que sobretot el que vol posar en valor és la veu, no? del que són les alcaldies i les institucions del Vallès Occidental, que potser ara doncs, els dificulta més, no? poder comunicar i poder tenir aquesta relació, podríem dir, d'igual a igual amb el que és la resta de la Vallès metropolitana. Vallès Occidental, Vallès Oriental, Maresme, municipis del Vallès, tenim que donar pes a tot aquest arc, perquè realment cada vegada som més protagonistes del dia a dia de la construcció del nostre territori.
I vostè, ara també ho comentàvem, també pensant més en el que és doncs, aquest nou futur no? que ens espera, aquest nou escenari, un escenari més sostenible, més ecològic, en el qual entraran també en joc el que són les energies renovables. Creu que l'impuls d'aquest transport públic també ha de ser un dels elements clau i vertebradors d'aquest nou escenari que ens trobarem? Sí, totalment. O sigui, està clar que tenim que establir aquests eixos transversals dintre de la nostra comarca de que la ciutadania no tingui dificultats per desenvolupar el seu dia a dia. O sigui, ara mateix amb el tema de la pandèmia s'ha demostrat que l'accés, per exemple, als centres hospitalaris és un tema important. Per exemple, aquesta ubicació de la vacunació massiva que s'ha fet a Sabadell doncs està en un espai en què molta població de la comarca anirà en transport privat. I això és el que hem d'evitar d'una forma ràpida, perquè al final estem veient que els nostres punts de referència estan cada vegada més dintre del propi Vallès. També és important en aquesta transició ecològica no només impulsar mobilitat més sostenible, sinó també fer conscienciació no? de l'ús de l'energia, tant és l'electricitat com l'aigua. Sí que és cert doncs, que aquests darrers dies l'actualitat passa no? per aquestes noves tarifes de la llum, un pèl també doncs, posades en el focus de la controvèrsia no? pels horaris d'ús i de més, però més enllà d'aquesta despesa que pot afectar més a la llar de cadascú i que no en restem importància, molts experts apunten que el que cal és un canvi d'hàbits de consum i que per això es fa servir o s'impulsa aquest canvi pel que fa a preus i tarifes. Vostè què n'opina de la transformació que s'ha fet no? d'aquest preu de la llum? Sí, fonamentalment, ho deies molt bé i experts ho estan indicant, que fonamentalment tenim que canviar la forma de nostra vida. No? En aquest sentit, hi ha una altra lluita que també s'està posant ja sobre de manifest, s'està posant sobre la taula, és el tema de la reforma horària. Entenem que hem de canviar la nostra situació actual d'aquest fraccionament, sobretot en la vida laboral, que fa que no podem fer compartir els nostres moments familiars. Això és un dèficit que tenim a la nostra societat actualment. I respecte ja més concretament al tema de l'electricitat, i també vull posar en manifest, i ho anomenaves, el tema de l'aigua. Nosaltres a Barberà del Vallès ja som un municipi que tenim la gestió de l'aigua municipalitzada. Recentment hi ha hagut una trobada d'alcaldies i dels representants municipals que es va produir l'altre dia a Terrassa, en reclamant que la gestió de l'aigua sigui pública. Nosaltres de Barberà del Vallès ja ho estem aplicant i donem suport 100% amb aquesta idea de que realment els béns imprescindibles, els béns necessaris, essencials, puguin tenir una gestió pública. I des d'aquest punt de vista també el que dèiem de l'electricitat. Entenem que mica en mica hem de canviar els nostres comportaments i això ha d'ajudar a estalviar. I des d'aquí doncs, n'hi haurà altres mesures que els municipis hem de tirar endavant i la sensibilització és la més important. Sensibilització que vostès també impulsen des del propi consistori. Des del mes d'abril han posat doncs, un portal de dades obertes perquè tota la ciutadania pugui consultar quina és la despesa que fa tant l'Ajuntament com els equipaments públics. També entenc que és una manera de conscienciar no? la població de la importància perquè, clar, són coses que funcionen durant el dia a dia, però que potser un no n'és conscient de la despesa que genera, no? o del cost que suposa poder mantenir aquestes instal·lacions. Sí, amb aquest tema nosaltres el que volem és, en primer lloc, doncs, que la gent coneixi per què serveixen els seus impostos. És a dir, al final, quan nosaltres diem que una instal·lació esportiva o una escola del nostre municipi n'hi ha uns consums determinats, la gent podrà conèixer directament quin consum s'està produint. Hi ha una frase molt coneguda que diu que sense dades qualsevol comentari no deixa de ser només una opinió. Amb dades puguem realment valorar i prendre decisions, i això és el que volem fer. I si l'Ajuntament és el primer que dona aquest pas, intentarem que també la ciutadania pugui fer el mateix en el seu nivell de gestió de consum. És importantíssim i a més demostrar que són capaços de reduir-ho. Ara mateix tenim una foto molt recent, des de l'abril, però quan tinguem una seqüència d'aquestes mesures que anem prenent, podrem demostrar totes aquestes inversions que des de l'Ajuntament estem fent, canviar elements de climatització a grans espais, substitució d'enllumenat públic, doncs podem demostrar que realment aquestes accions que estem fent, aquestes inversions, tenen una repercussió
d'estalvi en els pressupostos municipals. Hi han rebut algun tipus de feedback pel que fa a aquest portal? És a dir, tenen algun tipus ja de, doncs, de comentaris, no? De com ho està acollint la població tot plegat? La població, realment, amb aquesta nova filosofia del Big Data, és important, no? Perquè sobretot hi ha, al final, comptem amb persones amb capacitació tècnica també dintre de la nostra ciutadania, que no les coneixem perquè no parlem amb ells habitualment, i que realment dediquen temps a analitzar aquesta informació i nosaltres se tornen després idees i aportacions. Hem rebut algun comentari d'alguna ciutadania i estem molt, molt, molt contents. I el que esperem és que això també es reflexi en el dia a dia de totes les cases i, tot, i també de les indústries, que és un tema molt important perquè al final els consumidors fonamentals són els grans pols econòmics i això al final jo crec que són els primers també que són responsables del punt de vista de que analitzen el seu escandall de costos de producció i tenen el doble objectiu, no? De maximitzar beneficis i contribuir a una ciutat més sostenible. Per tant, entenc que és un model aquest, el del Big Data, el de les dades obertes, que no només és aplicable a consum energètic, sinó que es pot anar incorporant a altres elements, no? del dia a dia del consistori. Sí, nosaltres recentment acabem de fer una formació dintre d'un element important que tenim a la promoció econòmica, que és la Fundació Barbara Promoció. Hem fet un curs per a emprenedors amb la gestió del Big Data, amb la seva gestió per millorar el seu negoci. Per tant, és important, és un element que al final constituirà o teixirà, no?, aquestes estructures de futur. Si em permet ara, m'agradaria també entrar en matèria social, perquè l'Ajuntament de Barberà, també el passat mes de maig, va poder inaugurar, no?, aquest flamant, podríem dir, edifici, doncs, de serveis socials, necessari també, amb més espai, que podrà, doncs, atendre més persones i també té aquesta capacitat per poder, doncs, assumir, no?, més cites i poder donar més resposta a la necessitat que, sobretot ara, ha generat a través de la pandèmia, però també amb altres temes, no?, continua sempre a venir als municipis. Fem un repàs, si em permet, de com ha anat aquesta evolució en despesa social. Em sembla interessant, des de l'any 2019, que vostè assolia, no?, el càrrec com a alcalde de Barberà del Vallès, que entrava al govern municipal, es destinaven uns 90 euros per persona, aproximadament. 3 anys més tard, amb la pandèmia pel mig, podem dir, la inversió en despesa social ha augmentat fins a gairebé 120 euros. Estem parlant que a la Barberà del Vallès destina gairebé 4 milions d'euros de pressupost, no?, doncs per poder donar resposta a aquesta necessitat. Entenc que això és una prioritat pel seu govern. La xifra és bona o vol seguir creixent? En aquest sentit, tu ho deies molt bé, hi ha un increment d'un terç del pressupost en 2 anys, 33% és moltíssim, però vull ser crític en el sentit de que precisament no hauria de ser així. Si les coses anessin pel camí que tots ens agradaria, la partida de serveis socials per si mateixa hauria d'estar estabilitzada i el que creix, els motius pel que creix és perquè desgraciadament n'hi ha necessitat. I això és el gran problema que tenim. Tenim que aconseguir millorar l'ocupació de la nostra ciutadania, tenim que aconseguir generar llocs de treball i el nostre objectiu bàsic ha de ser reduir el número de persones usuàries en aquest tipus de serveis, perquè al final estem parlant de pal·liatius. Això és com si parléssim de sanitat, el que hauríem d'eliminar també seria el màxim possible el concepte pal·liatiu. Per què? Perquè fem treball preventiu. I aquest és un tema bàsic que tenim que treballar. Desgraciadament, com dic, doncs no ens tenim més remei que actualment, i sobretot amb la pandèmia, amb la pèrdua de llocs de treball que s'ha generat, doncs tenir que atendre lògicament aquestes necessitats de la població. I sabem que per molt que treballem, a llarg termini aquestes necessitats es mantindran, tenen que tenir aquest servei. I el que hem intentat des de Barberà del Vallès, i aquí és una tasca que jo no em vull apuntar la medalla personalment, perquè és una tasca que s'ha fet històricament des de fa molts anys. A Barberà del Vallès hi ha hagut voluntat des de les diferents alcaldies, voluntat des de les diferents regidories de serveis socials de que fos un servei digne i ajustat a la necessitat del nostre municipi. Jo, que he estat regidor d'Hisenda en èpoques anteriors, puc parlar com a mínim des del 2007, que des d'aquells moments sempre aquest plantejament de donar resposta a les necessitats socials del nostre municipi han estat sempre presents. Una dinàmica, per tant, doncs, que sempre es vol poder donar resposta de la millor manera possible, tot i que la voluntat és que no s'hagi de donar, no? Que no s'hagi de posar aquest parche, aquesta tirita, sinó que es pugui, doncs, preveure abans la situació i poder donar resposta. Prèviament, passa que la pandèmia, doncs, ha obligat, no?, a fer front, i l'Ajuntament de Barberà el que ha decidit és almenys poder fer-ho de la millor manera possible. També posant en valor, amb aquesta nova inversió, aquest nou espai, no?, doncs, on atendre aquestes necessitats, no només
només una major capacitat de poder rebre i resoldre qüestions, sinó també el tema de la confidencialitat. Entenc que això també és un punt important a l'hora de tractar doncs, la necessitat de serveis socials a la ciutat. Aquí n'hi havia dos vessants importantíssimes. La primera és de... N'hi ha un equip humà molt important, fent unes tasques de serveis socials realment molt significatives. Estem molt contents d'aquest esforç que fa el nostre equip i, a més, en aquest any ha estat encara molt més significatiu aquest reflexe, perquè aquí no podies teletreballar, és a dir, aquí realment tenies que estar al costat de les famílies i de les persones vulnerables. Per tant, en primer lloc, un espai on els nostres professionals poguessin desenvolupar millor la seva tasca, jo crec que això era importantíssim, i segona, que les persones que acudeixen a aquestes necessitats no fan pel que els agrada. En aquest sentit, hem de tenir en compte que ells han de trobar un espai en el que puguin expressar realment les seves necessitats a uns professionals de forma confidencial, perquè ningú vol que s'escampi els motius per què han arribat a aquestes necessitats, i per tant és molt important aquesta confidencialitat. Jo crec que ho hem aconseguit, un espai que realment donarà aquest servei, i a més també hem aconseguit un altre tema important, i és ubicar aquest servei en un barri dels nous de la nostra ciutat. Entenem que al final en tot el teixit de barris territorial de la nostra ciutat tenen que haver oficines i serveis públics, perquè això també dona cohesió del nostre municipi. Clar, no ubicant-ho potser només en un únic barri, que sigui el barri que acull aquest tipus de serveis, perquè potser aleshores es dona una imatge que és inequívoca. O tots els serveis al centre de la ciutat, no? Els serveis han d'estar repartits per tots els nostres barris. Un altre també dels temes que... un repte, podríem dir, no? Com aquest, que és el d'intentar millorar la situació dels ciutadans enfront de la pandèmia. Un altre dels reptes que també doncs ara està... ja fa uns anys, de fet, que afronta el municipi i el govern municipal en particular, és doncs, la problemàtica que gira entorn de l'Escola Musical de Barberà, després doncs, que l'empresa, l'última empresa que va aconseguir la licitació, doncs, fes fallida. Ara la pilota està, podríem dir, a la taulada de l'Ajuntament, tot i que l'Ajuntament es va trobar una mica, sobretot el seu govern municipal, doncs, el projecte ja pràcticament a mig fer i no va poder tampoc decidir massa. En quin punt es troba la solució, no?, del problema d'aquesta gestió? Sí, ara mateix el que estem és pensant sobretot en finalitzar aquest curs 2020-2021, sobretot que els alumnes que estan assistint doncs rebin la màxima qualitat possible tota la seva formació. Aquí comptem amb una experiència i amb un recorregut molt potent des d'aquesta escola municipal. És un cas d'èxit total que s'ha produït, en el que lògicament tot el claustre de professorat són realment responsables de l'èxit en primera persona. Agrair-los la tasca magnífica que han fet en diverses generacions ja de ciutadans de Barberà. És una escola que va néixer a finals dels anys 80, que ha anat creixent. Tots sabem que les escoles de música no són obligatòries la seva prestació als municipis. Nosaltres tenim una autorització per part, en aquest cas, de la Generalitat de Catalunya, que és la que fa la gestió, i nosaltres apostem decididament per la continuïtat i ampliació d'aquesta escola, i també tenim que veure de quina forma aconseguim fins i tot millorar els espais. És un tema clarament de prioritari per nosaltres, i la segona cosa que hem de fer és garantir a l'inici del curs 2021-2022 en el seu moment oportú, de forma que aquest procés de licitació que s'ha engegat arribi amb els fruits oportuns. El més important de tot és que qualsevol condició que posem en aquests plecs de licitació sempre són la de la subrogació total de la plantilla de professorat. Per tant, que ningú perdi el seu lloc de treball. Això és un tema imprescindible. També proposaran algun tipus de taula, podríem dir, entre l'empresa que assoleixi, no?, aquest equipament i l'equip actual de docents, que són els que millor coneixen, no?, potser l'activitat que es dona, per acabar de perfilar, no?, una mica quin serà el model educatiu que es vol donar en el centre? De fet, ja s'havia iniciat una mica aquest estudi o aquest debat sobre quin ha de ser el model educatiu, en la que el professorat són un element bàsic amb la seva definició, i amb la pandèmia es va aturar. O sigui, és un treball que ja es va iniciar a finals del 2019 i que en el 2020 ja es començaven a sortir al principi del primer trimestre, els primers esborranys, i és un tema, lògicament, de la construcció conjunta amb aquesta taula en la que
Segurament serà una taula molt ampla perquè n'hi ha molts sectors de la població que han de participar, des del sector educatiu com el sector associatiu, perquè entenem que tenim un recorregut molt potent gràcies a aquesta consolidació, a aquesta base que hem assolit després de 30 anys. Vostè mateix ho deia, és un element que no és imprescindible, però que és totalment fonamental en el teixit de la ciutat i que és un element clau, no? Al final... Si llegim les lleis, no veurem un capítol de... Els ajuntaments han de prestar obligatòriament aquest servei. En el cas de Barberà del Vallès, creiem que hem d'assumir com aquest element totalment necessari de que està cohesionant molt la nostra ciutat. Ja per anar tancant aquesta entrevista, alcalde, també m'agradaria posar el focus en aquest mes de juny, un mes de juny que es dedica a, doncs, al col·lectiu LGTBI, amb la data més marcada, el dia 28, que és el Dia de l'Orgull. Ens agradaria saber, des d'aquí de Televisió Sabadell Vallès, quin tipus d'activitats o quin calendari agenda el municipi de cara, doncs, a afrontar aquest mes. Sí, nosaltres en aquesta situació, el primer, ja en el 2019, quan van constituir el nostre ajuntament, ja van crear la delegació de la regidoria LGTBI, perquè creiem que realment se li ha de donar pes. Tenim una persona que fa les funcions de tècnic de tots els programes i el seguiment de LGTBI, i fonamentalment estem fent accions molt concretes de divulgació. Per exemple, dintre dels patis de les escoles, que tenim diferents bancs que fan servir a l'alumnat i al professorat, doncs s'estan pintant bancs amb els colors de la bandera LGTBI, que l'estan pintant els propis alumnes, això ho hem fet en algunes escoles. També en places públiques, recentment per la plaça García Lorca, s'han pintat amb les grades, que és una plaça que et permet tenir unes grades d'auditori, i s'ha pintat d'una gran bandera LGTBI, i contínuament s'estan fent actes amb els col·lectius de joves. És aquesta tasca en el dia a dia, no tant una gran festa, un gran esdeveniment, sinó interioritzar en el dia a dia qualsevol activitat que realitzen els nostres col·lectius, que això forma part de la normalitat i que no tenim que realment posar en debat i en dubte aquesta expressió que cadascú escolleix lliurement. Entenc que hi ha aleshores aquesta doble vessant, no? Tant de sensibilització, sobretot els més joves, que són els que s'han d'acabar, no?, de conformar com a persones, educar-los en aquests valors, i també de visibilització del col·lectiu a través de, doncs, accions més visuals, no?, com vostè mateix ara comentava, de pintar i mostrar els colors de la bandera irisada. I a més, ens van trobar la sorpresa que en alguna d'aquestes tasques de divulgació, de que a vegades els petits, els joves, no, doncs, ells estaven sensibilitzats, en el sentit, jo vaig poder compartir alguns moments, i la veritat és que els més sensibilitzats eren ells, i ens donen lliçons a vegades quan parlem amb nens o nenes de 9, 10 o 11 anys. És bo saber-ho, és bo també entendre que les noves fornades, no?, les noves generacions ja tenen, doncs, aquests valors bastant, bastant implementats. I aquí posar, lògicament, en significació la tasca que fan els equips docents a les escoles públiques del nostre municipi, que ja es preocupen que això succeeixi. Imprescindible, i tant. Doncs avui hem pogut tenir aquí el Parlem amb el plaer de poder conversar amb Xavier Garcés. Ell és l'alcalde de Barberà del Vallès, del municipi, però també té aquesta visió més àmplia de territori perquè ocupa el càrrec com a vicepresident del Consell Comarcal del Vallès Occidental. Per tant, això ens ha permès tenir un marge més ampli a l'hora de tractar aquests temes en clau, sobretot mobilitat a la nostra comarca. Senyor Garcés, alcalde, moltes gràcies per venir avui al Parlem. A vosaltres i fins la propera.